Bona tarda a tothom una altra vegada. Benvinguts a aquests aspectes pràctics de l'execució hipotecària, la segona sessió. Primerament us volia donar les gràcies primer per ser aquí per la benvinguda que vaig tenir ahir, per la vostra consideració, per la vostra comprensió i perquè vau fer preguntes excel·lents. Abans de començar, m'agradaria dir-vos que seria interessant que féssiu les vostres preguntes, us les escrivíssiu abans d'escriure's al xat, fins que jo no acabi la presentació, perquè així potser les podrem respondre totes amb el temps que tenim. D'acord? Comencem? Espero que estigueu molt bé tots. Avui veurem les subhastes electròniques i us faig una proposta diferent. Us proposo que m'acompanyem, que fem un viatge virtual. I ho farem acompanyat d'aquests personatges, però són uns personatges triats totalment a l'atzar, perquè qualsevol semblança amb la realitat serà pura coincidència. M'acompanyeu? Us els presento. Una part executant. Un doctor. Tenim una postora, un funcionari i un lag. Quines són les normes fonamentals bàsiques que haurem de tenir en compte a l'hora de la subhasta? Anem a veure-les. En primer lloc, els articles 691 i 692 de la llei que regulen les subhastes en el procediment hipotecari. En segon lloc, importants, importantíssims, 655 i següents de la llei, que regulen la subhasta de béns immobles que s'aplicaran en les execucions hipotecàries. Efectes d'anunci i publicitat a la subhasta, article 667 i 668, que ens remeten alhora a altres articles de la llei, 645, 646 i 648. Alguns dels requisits fonamentals que haurem de tenir en compte en aquest viatge, en aquest viatge que participarem. Que s'hagi requerit de pagament i hagin transcorregut 20 dies des de les notificacions i d'aquest requeriment que vam parlar ahir, recordeu? I de lògica, de sentit comú, haver rebut la certificació de càrregues. No perdeu de vista la certificació de càrregues que la necessitarem per viatjar. Continuem. Eines que han de fer servir aquests participants, que haurem de fer servir. La llei. Tots aquests participants utilitzaran la llei per defensar els seus drets. Els diners, sí, per pagar taxes, per pagar el dipòsit de 5% de valor de taxació, per pagar fins i tot el crèdit, si té sort el deutor. Tots ells podem utilitzar aquestes eines. Qui pot sol·licitar la subhasta? La part executant? El deutor? És tímid el deutor. I el tercer posseïdor, que el vam veure ahir també. Se sol·licita la subhasta i el LAG que hem triat com a participant, dictarà decret. Decret de convocatòria de la subhasta. Convocant la subhasta, que s'efectuarà de manera electrònica a través del portal de subhastes que us presento del BOE. Aquest decret contindrà, escollirem un bé immoble, que ens anirà molt bé per continuar. Un bé immoble, totes les dades del bé immoble, les seves dades registrals, la seva descripció, la situació possessòria, si és una vivenda habitual, el preu de taxació, i el tindrem. Un cop ferm aquest decret, nosaltres fem l'edicte. No perdeu de vista l'edicte de subhastes. L'edicte de subhastes contindrà totes les característiques i les condicions particulars i generals de la subhasta, que han d'assumir tots els possibles licitadors. Importantíssim. Nosaltres fem una diligència d'ordenació dient que donarem d'alta a la subhasta. I aquí apareixem nosaltres. Podria ser jo mateixa, el nostre participant funcionari. Quin és l'intermediari?
al web del Santander. Alerta! Em direu, Teresa, aquest decret es notifica al deutor? No. L'anunci de subhasta serveix, segons l'article 646, si no m'equivoco, de notificació al deutor que no s'ha comparegut. Us presento el web del Santander. Voleu entrar-hi? I entrarem amb el nostre company funcionari. Entrem al web del Santander, previ entrar al portal de subhastes. Alerta, coses que hem de tenir en compte. Us he dit, teniu present l'edicte i la certificació de càrregues. L'edicte que hem tramitat, que ha estat signat, i la certificació de càrregues que abans rebre a través del CORME, els desem en PDF, en un lloc que tinguem a mà. Tingueu a mà el NIP del procurador o de la procuradora i totes les dades de l'executant. No us deixeu el codi postal, que jo sempre me'l deixo i fa molta ràbia deixar-se'l. Entrem amb la nostra contrasenya, operacions, subhastes altes. Entrem-hi tots. I anem omplint els diferents apartats que ens dona la pàgina, que ens dona el web del Santander. Dades del creditor, totes. Principal, reclamat, se me n'ha anat. Disculpeu, se me n'ha anat la pàgina. Suposo que vosaltres no la veieu. Intentaré passar de nou, perdoneu, perquè se n'ha anat la pàgina sense fer res. A veure, intentaré. Aquest és el web. Som. Dades del creditor. Principal reclamat. Pujar l'edicte. D'allà no el tenim desat. Ens diu que inserim l'edicte. És important perquè aquest edicte s'ha de poder visualitzar pels possibles licitadors. D'acord? Totes les dades del lot d'aquesta finca immoble que nosaltres estem subhastant. I anem desant l'esborrany. Anem desant l'esborrany. I enviem la subhasta. Si ens hem deixat algun dels apartats, ens hem deixat algun dels apartats, aleshores la subhasta ja ens dirà i ens marcarà el que ens falta. No us preocupeu per això. Continuem. El nostre company, que aquí està fent la subhasta també. Ens remet a una altra pàgina amb quatre localitzadors, quatre URL interessants, la primera i la tercera. El primer localitzador, el primer URL, ens porta directament al portal de subhastes del BOE. D'acord? Inserim la TCAT, la targeta que tenim, i ens farà desar, annexar la certificació de càrregues. I allà trobarem una altra cosa i trobarem l'edicte que nosaltres hem inserit a la pàgina anterior. Trobem l'edicte i la certificació de càrregues perquè ho puguin visualitzar a l'altra via virtual, a l'altra via que hi haurà els possibles licitadors. D'acord? Nosaltres donem d'alta a la subhasta i diem que hem donat d'alta a la subhasta i donem trasllat del tercer localitzador. Què conté el tercer localitzador? La taxa. La taxa que ha de pagar la part executant, per què? Per ser publicada, perquè pugui publicar-se la subhasta al BOE. Si no es publica, si no es paga la taxa, no es publica la subhasta al BOE i, per tant, no pot començar. I aquí tenim, molt bé, ho hem fet molt bé, i el LAC, que sempre està pendent i sempre està controlant, que tot estigui ben fet. Sortim del web, ens anem a la porta que hem vist abans. La porta que deia portal de subhastes, la tenim aquí. No sé si la visualitzeu, espero que sí. D'acord? Hem d'iniciar la subhasta. Quin és el requisit fonamental? Que es pagui la taxa. Quan s'inicia la subhasta? Transcorregudes almenys 24 hores des de la publicació de l'anunci al BOE. Això ens diu la llei. D'acord? Molt bé. Jo sóc una persona interessada en aquest bé immoble. Jo sóc un possible licitador. Què he de fer per poder participar? M'he de donar alta com un usuari en aquesta pàgina, en el portal de subhastes, per mitjà de dades electròniques i de signatura digital. L'executant també es dona d'alta, per com a executant, perquè l'executant no paga el dipòsit, sí que paga la taxa, però no paga el dipòsit, i l'executant farà postures quan hi hagi licitadors. Aquest és l'espai de la subhasta, aquest és l'espai pensat per viatjar dintre d'una subhasta, per veure què és el que passa quan una subhasta està vigent, d'acord? Inventat totalment, eh? D'acord?
Aquí no hi ha ningú. Imagineu-nos que no hi ha postures. Seria la imatge d'una subhasta que no hi ha hagut licitadors, que ens emetrà més endavant el 671. Continuem. Ah, hem obert la porta. Hem començat la subhasta. S'ha pagat la taxa. Fixeu-vos, tenim la part executant. Que ha pagat la taxa, tenim els diners. Per tant, s'ha iniciat la subhasta. I tenim també un postor, la postora que hem vist al principi. Ha pagat el dipòsit del 5% del valor de taxació. Però poden passar coses, també podem tenir altra gent. Tenim el LAG, controlant, amb la llei en mà, perquè poden passar coses a la subhasta. Sí, es pot suspendre. I ahir us vaig dir que hi havia unes causes de suspensió de l'execució hipotecària. Serien pràcticament les mateixes que la suspensió, evidentment, de la subhasta electrònica. Recordeu que ahir us vaig dir que el 691.5 especificava explícitament que davant d'un concurs del deutor se suspenia la subhasta. Jo he afegit 670.7. Per què? I el veurem després. Per què ens diu aquest article? Que abans del preu de la rematada, dictar el preu de la rematada o de l'adjudicació, podrà el deutor alliberar-se del bé pagant el principal més els interessos i costes. I se suspendrà la subhasta si estigués activada. Molt bé, perdoneu. Si la subhasta està suspesa més de 15 dies, es retornaran les consignacions. I si es vol reprendre, aleshores es reprendria com si es fes una nova subhasta de nou. Es retrotrauen les actuacions abans de l'anunci de la subhasta que nosaltres hem parlat. D'acord? Continuem. Ah, tornem a ser-hi. Tornem a ser en aquest món virtual. La subhasta es va movent. Tenim la postora davant. Ha fet una postura i ja està davant. Tenim la part executant a darrere. Vigilant, a veure quina postura fa l'altra. Però alerta, tenim un nou postor, que us avanço que serà el que es quedarà al bé immoble. Afegit, ha pagat el seu 5%. I poden passar coses aquí. Per exemple, imagineu-vos que la postora que tenim, la licitadora, ens diu: puc visitar aquest bé immoble, veure com està, en quines condicions està? Sí, m'ho permet l'article 669.3. Però necessita el consentiment del posseïdor, de la persona que tingui la possessió d'aquesta finca. Si passa això i ho pot visitar, el deutor podrà demanar que se li redueixi un 2% del preu d'adjudicació o del deute. Aleshores, sempre que ell sigui el posseïdor o que hagi facilitat que la persona que coneix com a posseïdor l'hagi deixat entrar. Quant de temps s'admeten postures? S'admetran postures durant 20 dies naturals. D'acord? Es tancarà la subhasta, no es tancarà, perdó, fins que no hagi transcorregut una hora des de l'última postura, sempre que sigui superior a l'última que s'hagués fet fins aleshores. Per tant, jo dedueixo per sentit comú que en determinades circumstàncies la subhasta se podria allargar. Sí, però hi ha un límit, fins a 24 hores. D'acord? Es tanca la subhasta, el lletrat, al fons, el veieu? Aquí hi hauria la porta de tancament i el lletrat controlant. Alerta. Què és el que passa després? Es genera un document electrònic on consta les dades del millor postor, la millor postura, el seu nom i les seves dades, i un mail de contacte i una direcció, si s'escau. D'acord? Què es fan amb els dipòsits? Es retornen. A veure, el que es fan és aixecar, perquè de fet si es dona un compte bancari es retenen aquestes quantitats, el 5%. S'aixeca aquesta retenció. Menys la de la millor postura, perquè es manté com a garantia de pagament. Sí, i també es pot, hi ha un punt que és un punt essencial. Els altres que no tenen la millor postura poden demanar, quan es donen d'alta, que es reservi la seva postura per si el primer no paga. I llavors, amb ordre, aniria passant, si el primer no paga, no l'interessa o pel que sigui, pujaria el següent. Per tant, se li reserva el dipòsit consignat. Molt bé. S'ha tancat la subhasta. Benvinguts de nou. Estem a la porta d'inici. I entrem en el món de les adjudicacions. Alerta que venen números. I us aviso, sempre m'equivoco amb els tants per cent. Per tant, us animo que us hi fixeu a veure on m'equivoco. És una mica pesat.
I, de fet, no el fem nosaltres. Això és tema, els números són, és tema del lletrat de l'Administració de Justícia. D'acord? Però és només perquè en tingueu coneixement. Em sembla interessant que tingueu coneixement dels números, de les postures. Comencem. Comencem amb la subhasta sense postors. Aquella que vam veure que no hi havia, en aquell espai que no hi havia ningú. D'acord? 671 de la llei. Si em permeteu, comencem per aquesta. Sense postors. Se li ofereix, la part executant en aquest cas tindrà 20 dies per demanar l'adjudicació. Si la finca, aquesta que hem vist, no és l'habitatge habitual del deutor, podrà demanar l'adjudicació pel 50% del preu de taxació o per tot el valor o per la quantitat que se li degui per tots els conceptes. Alerta, i aquí tenim el deutor. Si la finca que hem subhastat és l'habitatge habitual del deutor, demanarà l'adjudicació pel 70%. Però si el total del que se li deu és menor del 70%, s'adjudicarà pel 60%. Si l'executant en 20 dies no fes aquesta opció, és a dir, no demanés l'adjudicació, o l'AH aixecaria l'embargament. Alerta, cessió de la rematada, un concepte important, 647.3. Quan es cedeix una rematada o l'adjudicant, si se li concedeix, si es queda amb l'adjudicació, poden cedir la rematada. Qui? Només la part executant o els creditors posteriors. Cedir la rematada vol dir que jo m'he quedat aquest preu, però ho cedeixo, digamos, a una entitat X. D'acord? Normalment solen ser cosins germans, perquè ens entenguem. Com es fa? Es fa davant d'una compareixença davant del lletrat de l'Administració de Justícia. I han d'acreditar que prèviament o simultàniament han hagut de pagar el preu de la rematada. D'acord? Normalment es fa abans. Cessió de la rematada, un concepte important. Continuem. Decret d'adjudicació, 671, sense costós. Passem als costós. Prepareu-vos. Amb costós. Si la millor postura, el postor que ha entrat en aquella que hem vist que han entrat al final, és igual o superior al 70%, es dictarà un concepte nou, decret de la rematada a favor d'aquest millor postor. I aquí se li diu que té 40 dies per ingressar la diferència. Per què la diferència? Perquè ja té un 5% ingressat. D'acord? Quan ingressi aquesta diferència en 40 dies, es dictarà decret d'adjudicació al seu favor. El decret d'adjudicació és el decret on, en què se li adjudica el bé immoble que hem subhastat. Important. Si és la part executant que ha fet la millor postura igual o superior al 70%, s'aprovarà la rematada al seu favor. I se li dirà, segons la llei, se li requerirà perquè presenti la liquidació de principal, més interessos i costes. Per què això? Perquè es dedueix que amb aquestes quantitats, amb aquests tants percents, se suposa o es pressuposa que és molt possible que tot el deute quedi saldat. I és molt interessant que tinguem la imputació del que nosaltres, del que obtenim, del preu que obtenim, a fi efecte de posar-lo en el decret d'adjudicació de conformitat amb el 654.3. Que si tinc un momentet us diré quin és aquest criteri d'imputació. Molt bé, continuem. Si només es fan postures en aquesta subhasta que hem fet superiors al 70% i demanen que es pagar-se terminis, demanen que volem pagar-lo terminis, es concedirà 20 dies a la part executant perquè sol·liciti l'adjudicació pel 70%. D'acord? Si no ho fa, s'aprovarà la rematada a favor del millor postor. Passem a les postures iguals o inferiors al 70%. Quan la millor postura sigui igual o inferior al 70%, se li dona una prerrogativa al deutor, al nostre deutor, al nostre participant. Tindrà 10 dies per presentar una tercera persona que millori la postura. Per una quantitat superior al 70% o, si és inferior, completi totalment el dret de l'executant. Sí? Després em direu si m'he deixat alguna cosa, eh? Si no fa, utilitza aquesta facultat, l'executant té 5 dies per sol·licitar l'adjudicació pel 70% del valor de taxació o per la quantitat deguda
sempre que estigui superior al 60% i a la millor postura. Si no utilitza d'aquesta facultat que li acabem de donar a la part executant, s'aprovarà la rematada a favor del millor postor, sempre que estigui superior al 50%, o si és inferior al 50%, almenys cobreixi el principal més els interessos més les costes. En el supòsit de que la millor postura no tingui, no presenti aquests requisits, decidiria el LAF com aprova la rematada en el seu cas. 670.7, n'hem parlat abans, ens diu específicament, aquí tenim el LAF que pot suspendre la subhasta si s'escau en aquest cas. Ens diu que abans de l'aprovació de la rematada o de l'adjudicació per part en favor de l'executant, podrà alliberar el bé o la part executada pagant principal més interessos més costes. Important aquest article. Bé, pagament. Hem subhastat el bé, en aquest cas el bé immoble. I tenim un preu, tenim uns diners consignats, tenim uns diners. 692 i 672, també us remeto. Després parlarem dels 673 i 674. Què és el que es fa amb aquest preu? Lògicament, pagar. Pagar al creditor tot el que hi hagi. Si pot ser principal, si hi ha interessos i costes i els hem pogut taxar i sabem quina quantitat és i també cobreix, aleshores també li pagarem. És important que tingueu, i us ho cito perquè és important, si hi hagués un sobrant, s'estarà el que estableix la llei, tant el 692 com el 672.2. Els primers que rebran aquest sobrant seran aquestes persones que tinguessin un dret inscrit, un dret o una anotació inscrita amb posterioritat al nostre. Serien els primers. Què és el que es fa? 672.2. Joan Herrera, va per tu. Amb atenció a tu. 672.2. Hi ha un tràmit, es requereix per 30 dies als creditors posteriors perquè presentin la liquidació i també aleguin si subsisteix encara aquest crèdit, si està subsistent i presentin la liquidació. Qui decideix? El LAH. El LAH decideix la distribució d'aquest possible sobrant si hi ha diversos creditors o si s'escau. D'acord? Una altra cosa. Nosaltres tenim una persona, un licitador, que s'ha quedat al bé immoble. Imagineu-vos que sigui aquell del 70%, de superior al 70%, i s'ha quedat, i li hem fet el decret d'adjudicació. Què fem a posteriori? Quin és el següent pas? Com ho faig? Com inscric el meu domini? Què és el que he de fer jo posteriorment amb aquest decret que m'han donat? Què he de fer? Pregunto al jutjat. 673, 674. Testimoniatge i manament. Després mirem com ho fem a efectes pràctics per ser més pràctics nosaltres. 673. És suficient per la inscripció del domini un testimoniatge que inclogui el decret d'adjudicació, que inclogui el decret de rematada. D'acord? També, 674. 674. El lletrat dictarà, si ho sol·licita l'adquirent, es dictarà un manament per cancel·lar les càrregues, les anotacions, en aquest cas l'anotació que nosaltres hem fet, el marge, la notació marginal que vam fer, i les càrregues posteriors que hi haguessin, fins i tot les que s'haguessin anotat posteriorment a l'emissió de la certificació de càrregues. Siguem pràctics. Com es fa això amb un jutjat per ser pràctic? Quan nosaltres dictem, quan es fa el decret d'adjudicació, ja es diu, un cop ferm aquest decret, lliureu a l'adquirent un testimoniatge de tot el que us heu dit i un manament per ser lliurat al registre de la propietat. I això es fa constar. D'acord? Continuem. Llançament. Bé, important. Jo parlaré del que tenim ara. Jo us avanço. I, a més, m'hauria una pregunta molt encertada sobre aquest aspecte. Els llançaments estan suspesos per l'estat d'alarma. Els llançaments es van suspendre per Real Decret 11 de 2020, de 31 de març. Article número 1. Si no m'equivoco, espero no equivocar-me. Suspenen els llançaments. Què és el que passarà quan s'aixequin els terminis? Ho veurem, però en principi se suspenien i si hi ha unes situacions de vulnerabilitat s'han d'acreditar. Aquí hi ha una funció molt important dels serveis socials, però això ja ens ho trobarem a posteriori. Nosaltres parlarem del llançament tal com el coneixem actualment. Després parlaré de les moratòries breument. Articles que destaco. El 661
i el 675, que ho tingueu en compte. Bé. El 661 ens diu, sempre que en una execució que hi hagi embargat una finca de l'immoble, en aquest cas també l'execució hipotecària, en qualsevol moment, pel que sigui, pel requeriment, tinguem constància de que hi ha unes persones que ocupen aquest bé immoble embargat i que no són el deutor, se'ls requereix per 10 dies perquè presentin els títols. 661.2 ens diu, l'executant, abans que s'anunciï la subhasta perquè li interessa que consti, podrà sol·licitar al tribunal, que el veieu aquí baix, és el que abans veure ahir, d'acord? Al tribunal que disposi, ordeni els efectes del 675, que ara veurem que unes persones no tenen dret a ocupar aquella finca. I esperar, com diu aquest article, de conformitat amb el 675.3 que jo us he posat. Què ens diu el 675? Alerta. Està parlant d'adquirent el 675. El que me l'he quedat, aquella persona que tenim nosaltres, licitador, que s'ha quedat al bé immoble, que té aquell decret que ha d'anar al registre i també vol viure en aquesta finca perquè l'ha interessat moltíssim. Si la finca està desocupada, l'adquirim per sol·licitar el llançament sense més. No hi ha cap problema. No hi ha ocupant, no hi ha cap ocupant i pot sol·licitar el llançament sense cap problema. Si hi ha ocupants, si s'hagués procedit de conformitat amb el que ha dit el 661 i tinguéssim una interlocutòria que aquelles persones no poden estar-hi, també es dictarà el llançament, s'ordenarà el llançament d'aquella finca, d'aquelles persones. Molt bé. Si no s'hagués procedit d'acord amb el 661, evidentment, l'adquirent pot demanar el llançament d'aquella finca perquè considera que aquelles persones són de mer fet. Però es procedeix a la vista assenyalada en aquest article. Es convocarà aquestes persones a una vista perquè presentin el que hagin de presentar, els títols que hagin de presentar, i serà el tribunal que decidirà si aquelles persones tenen dret a ocupar aquella finca i, per tant, el llançament se s'escau. I em direu, i el doctor, Teresa, què ha passat amb el doctor? El doctor ha perdut aquella finca. El doctor té altres prerrogatives, té altres possibilitats, que ara veurem quines té, bàsicament, fonamentalment. Però el doctor ens anirien al 704, en principi. Se li dona un mes, si és l'habitatge habitual, i es pot prorrogar per un altre mes. Ara bé, un doctor hipotecari té altres possibilitats. I ara parlarem de les moratòries. Bé, la paraula moratòria és una paraula molt extensa. Fixeu-vos en aquestes lleis que us acabo de posar, i evidentment n'hi haurà més, amb aquests reals decrets. Els deutors hipotecaris, que són els que nosaltres coneixem, aquests que estem fent amb aquestes videoconferències, tenen la possibilitat, des de la llei 1 de 2013, de 14 de maig, de sol·licitar una moratòria per suspendre el llançament que sigui disposat contra ells. Aquesta moratòria es va anar prorrogant al llarg dels anys. Evidentment, han de demostrar unes causes de vulnerabilitat que estan establertes a la llei i van anar variant al llarg de les pròrrogues. Es van anar afegint coses perquè la societat ha canviat també. Es va allargar fins al 2024 i fixeu-vos en la data, que espero que ho veieu tot això. És el Real Decret 6 de 2020, de 10 de març, just abans de l'estat d'alarma. Això ho tenim. Veurem com canviarà. I jo us he volgut posar també, si em permeteu, la moratòria del deute hipotecari, perquè se'n parla molt. Què vol dir la moratòria del deute hipotecari? On s'estableix? És el mateix, té a veure amb les hipotecàries, quin embolic de paraules. Jo que sóc tan cap quadrada, és un embolic de paraules, això. La moratòria del deute hipotecari és una moratòria produïda per la Covid-19, perquè hi haurà molta gent perquè aquesta circumstància no podrà pagar el préstec. No podrà pagar el préstec. I es va establir pel Real Decret 8 de 2020, de 17 de març. Per unes causes de vulnerabilitat econòmica que s'estableixen, com molt bé va dir un company ahir, al Real Decret 11 de 2020 de 31 de març. D'acord? Aquesta moratòria, i us dic pel vostre coneixement, perquè no hi he aprofundit, però m'ho he llegit només superficialment perquè no he tingut temps, és massa recent. Han de presentar-ho i han d'acreditar-ho davant de l'entitat bancària. Però alerta, hi ha un Real Decret 16 de 2020 de 28 d'abril que disposa mesures específiques en el món judicial, que estableix un tipus de procediment. Un tipus de procediment per manca de reconeixement de la moratòria del deute hipotecari per part de qui sigui. Que ja veurem com es produirà. Però us avanço, els llançaments ara estan aturats. Estan aturats. Es va establir
d'acord? Es va establir el seu per l'estat d'alarma. Veurem com s'aixequen els terminis, a veure com es quadra tot això. Un altre aspecte que vull que tingueu en compte, em direu, molt bé, Teresa, estàs parlant de causes de vulnerabilitat. Aquelles que hi havia de la llei 1 de 2013, que se suposa que també són les mateixes de l'article 441.5è. I ara tenim unes altres causes molt més ampliades, lògicament, per la Covid-19, proposades i establertes per les últimes reials decrets que hem vist. No són iguals, no són del tot iguals. Canviaran les que nosaltres tenim? És una pregunta per reflexionar. No ho sé. És molt possible. Veurem com van les coses. Continuem. 579. El fiador. Quan amb la venda d'aquesta finca que nosaltres hem fet no podem cobrir tot el deute hipotecari, la part executant demanarà una altra execució pel que quedi per cobrir. És una execució que té la consideració, segons la major part de la doctrina, d'una execució de títol no judicial. Segons la major part de la doctrina, perquè també hi ha persones, hi ha jutjats que ho fan com a judicial. Imagineu-vos per un cas que s'haguessin pagat, us poso, principal, interessos i una part de costes, i que haguessin una part de costes per cobrir. Aquestes costes es converteixen, imagineu-vos, 2.000 euros, es converteixen en principal de l'execució nova, més un 30% per a una nova execució de costes i interessos. D'acord? Costa una mica d'entendre, però és així. Contra qui es despatxa, contra qui procedeixi, s'inclou el fiador. Alerta. Hem venut, hem subhastat un bé immoble. Prerrogatives si el deutor, si el bé immoble que hem subhastat és l'habitatge habitual del deutor. El deutor pot quedar alliberat del deute si paga durant 5 anys el 65% del que li quedi per pagar. O, si no pot així, si paga durant 10 anys el 80% del que li quedi. Una altra prerrogativa que té el deutor d'habitatge habitual. Si, en un termini de 10 anys, l'executant o una cessionària que li hagués cedit l'arrebatada, recordeu, o el grup de cessionàries volguessin vendre aquest bé, el deutor té el dret de demanar que se li redueixi el deute un 50% de la plusvàlua. Aquests aspectes es faran constar al decret d'adjudicació quan sapiguem, perquè nosaltres sabem que és vivenda habitual. I és bo que ho sapiguem si és vivenda habitual, si és habitatge habitual. I coses que heu de saber. Són importants. Altres aspectes interessants. En aquesta nova execució de títols no judicials, contra qui procedeixi, ens diu la llei, sol·licita la part executant embargar la part proporcional del sou del deutor, als efectes del 607. Les quantitats inembargables són superiors. S'eleven en un 50% el sou mínim de professional, alerta, i en un 30% més per cada membre de la família, sense ingressos superiors a aquest sou mínim interprofessional. El fiador 575.1 bis. Ho poso aquí com un detall, perquè no he tingut temps de fer interessos i costes. No em cabia. Però us dic que si és habitatge habitual, les costes que se li apliquin al deutor sobrepassar el 5% del total del principal, del deute. Recordem que el fiador, segons l'article 685.5, que jo us vaig esmentar ahir, no se li podran aplicar els interessos moratoris que s'haguessin meritat durant l'execució hipotecària. Recordem que el fiador podrà sol·licitar, si es troba en el llindar d'exclusió, que es procedeixi primer contra el patrimoni del deutor principal, encara que hagués renunciat al benefici d'exclusió. I us dic, he trobat un detall, he trobat un detallet en un d'aquests reals decrets, que ara no trobaré, us ho vull dir perquè és molt interessant, per això us dic que poden canviar molt les coses. Aquest mateix paràgraf del fiador, aquest mateix paràgraf, inclou fiador i hipotecant el deutor. Jo només ho deixo. D'acord? És interessant, ho acabo de trobar. Justament el 8 de 2020, de 17 de març, l'article 10. M'ha quedat una mica descoordinat, però bé, volia dir fi. Moltes gràcies.
Si voleu fer preguntes, ja sé que hi ha moltes preguntes sobre aquests aspectes, però intentaré respondre-les. Si no puc respondre-les totes, per complexitat o pel que sigui, aleshores em podeu trobar, em podeu enviar un mail i jo us respondré, però sense problema. Moltes gràcies per bé mateix. Digueu-me si m'he equivocat amb els tants per cent. Sempre m'equivoco, sempre. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Avui estava molt cansada, m'ho he notat. Avui estava molt cansada i això no és bo per un professor. En un minut comencem. Gràcies. Bona tarda. Hola, bona tarda. Comencem ronda de de preguntes. Ho veieu? Estic molt espessa. Avui us diré algunes coses rares, ja ho veig a venir. Ja ho veig a venir. Moltes gràcies, Magda. Moltes gràcies. Lenta. Una mica... M'he notat espessa de cap avui. És un tema molt complicat. Moltíssimes gràcies a vosaltres. És molt complicat aquest tema i hi ha moltes coses que costa molt d'entendre. Fins i tot per mi, eh? No, no us penseu. Gràcies, gràcies a vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Hi ha molt d'embolic amb el tema de números. Quan es fan decrets d'adjudicació, un es perd molt, tant per cent, puja, baixa, quan faig la liquidació d'interessos, quan no, com queda. És difícil, és difícil. Si la sessió de la rematada la podem fer... Mira, em fa una pregunta a la Núria. Hola, Núria. La sessió de la rematada la podem fer per un valor inferior al decret d'adjudicació. Núria, jo vaig llegir un article i ara em fallarà la memòria que parlava d'aquest tema i no ho veien clar, no ho veien clar, però et respondré, Núria, de veritat. Ho respondré, ho faré d'alguna manera. En relació al 661 i als nous ocupants, s'ha d'obrir peça separada. I què passa si tornen a aparèixer nous ocupants amb els terminis? Aquest és un problema del tràmit habitual. Una cosa que es través de la llei... Gràcies, David. Llegeixo... Tinc molt mala vista, eh? A veure. Gràcies, David, per aquesta pregunta. S'ha donat una peça bàsica. Disculpa, Teresa. Vols que et vagi llegint les preguntes? Perfecte. Perfecte. Sí? Vinga. Doncs va, comencem. Espero que se'm senti bé, eh? També el David comentava això. En relació al 661 i als nous ocupants, s'ha d'obrir peça separada i què passa si tornen a aparèixer nous ocupants amb els terminis? Perfecte. Em sento perfectament. Embolica que fa fort. Embolica que fa fort, perquè la llei és molt explícita i després el que passa a la realitat és que hi ha molts de tràmits intermitjos i moltes variants. És a dir, imaginem-nos que nosaltres hem dit que unes persones tenen dret a i procedim al llançament. Molt i bé, què passa? Com que nosaltres no podem fer-ho tot i a vegades la justícia és una mica lenta, pot ser que s'hagin ocupat per altres persones. Sí, jo crec que es tornaria a fer, però és un embolic, això. Sí, és veritat, el tràmit és molt difícil. Moltes gràcies, Cristina. Una abraçada. Gràcies. Ataqueu, ataqueu. És difícil, és difícil. Us dic que el 654.3... és el que parla de la imputació del preu que tenim. Hola, gràcies, Teresa, gràcies a vosaltres. De la imputació del preu. Va, això, com es fa? Tenim un determinat preu, no? Prenem com nota i la contestem primer serien els en un altre interessos moment. Remuneratoris ordinaris, després el principal, després els interessos de demora i finalment les costes. Bona tarda, Xavi. El vostre portal de subhastes no s'atura? No ho sé, Joana. Sí, sí, gràcies, perdona. T'espero. La Joana. En... Va, el Xavi pregunta
Pel que fa al decret d'adjudicació, no sé com anirà, perquè no està en les meves mans. Això no sé com anirà, si se suspendran les subhastes. He llegit una cosa, durant l'estat d'alarma, l'estat d'alarma s'han suspès les subhastes, menys les tributàries. No sé per què. Però jo crec que no. Ho acabo de llegir avui. Però llavors no ho sé, que és més, recorda davant la DGRN, la qualificació negativa, no? Estic amb tu. No, jo això, no, la veritat és que la llei és molt clara. No sé el registrador si té una disposició que li permeti fer això. La veritat és que és la primera notícia. La llei és claríssima amb els tants percents. És claríssima. I no opines que és més la corra davant del director general del registre de notariat? Sí, sí. Sí, però això és complicat. Sí, és complicat per la part que ha de fer-la. Sí. Una pregunta. Aneu a escriure? Sí. Exacte, crec que el registrador aquí s'extralimita. Jo crec també, desconec bé profundament. Hauria de veure la Direcció General del Registre de Notariat a veure què diu, que té moltes resolucions al respecte. Xavi, merci. Bona pregunta. De res. Us explico. Ahir hi havia l'Ester, em va preguntar si es podien, si una persona jurídica podien al·legar clàusules abusives. Abans que m'apareixi una altra pregunta ho farem. Mireu, jo he trobat aquest matí justament, he trobat un momentet que tenia, he trobat una cosa interessant. A priori no poden, al·legar clàusules abusives. Però alerta, hem de tenir en compte la llei de consumidors i usuaris, la llei 1 de 2007, que distingeix entre consumidors i operadors econòmics, que serien les persones jurídiques. La Magda comenta, em sembla que a l'agost la subhasta no s'atura, hi ha hagut alguna vegada que l'han volgut celebrar, però el procurador haurà d'estar... Sense ànim de lucre. Hi ha algunes sentències que els han afavorit en aquest aspecte. Per si hi ha postures perquè són en dies naturals. Tens raó, Magda. És veritat. Jo no sé com canviarà ara el mes d'agost, perquè seran, no sé si s'habilitarà, per això t'ho deia, que no sé si s'habilitarà el mes d'agost i potser canviaran les coses. I és veritat que ara la memòria... Estic espessa avui, eh? Us adverteixo. És veritat que el mes d'agost tenen problemes, perquè les postures es fan al final, ho han de controlar els pobres procuradors al final molt, si els interessa. Tens raó, Magda. És veritat, però ja ho veurem. A veure què passa aquest any. Efectes pràctics. Potser no s'aturen, però no, efectes legals no s'aturen, però efectes pràctics no els interessa. No els interessa. I a vegades la part executant no paga la taxa fins que no passa el mes d'agost. Ara m'ha vingut a la memòria. Gràcies, Magda. Una altra cosa, no sé si hi ha el Joan Herrera, però el Joan Herrera li va fer una pregunta que el tenia preocupat. El 672, jo crec que és correcte amb els pocs coneixements que haguéssim... És el LAC, ja us ho he dit abans, el que decideix la distribució de les quantitats que són sobrants. La Magda comenta si és així, Teresa, són ells que si no els interessa paguen la taxa al setembre. El que no sé, si ell havia d'haver retingut una... Ell, la part executant en aquest cas, havia d'haver retingut de motu propi aquesta quantitat. Estava d'acreditar, eh? Sí, són tàctiques. Jo crec que més que un any ha passat. Són tàctiques perquè no els interessa, perquè poden perdre el bé en aquest sentit. Saps què vull dir? Perquè l'agost és complicat i em sembla que esperen, perquè de fet, fixa't que t'ho he dit, no comença la subhasta fins que no paga la taxa. I com que ells són ells els que l'han de pagar,
Aleshores, Molt bé, a vegades si la us sembla, retenen. si no hi ha I a més vegades la retenen per preguntes altres per la Teresa, si circumstàncies, us eh? sembla, ho Hi deixem ha aquí moltes i subhastes que seguim que estan veig pendents de l'hora. fer-se. No sé si algú més Però no sé què passarà aquest any, eh? té algun No sé, altre perquè com que no sabem si a tu, Teresa. habilitaran l'agost o part Molt de l'agost, no, no interessat. sabem com aniran les coses. Només comentar-vos que a partir entre demà i dilluns, igual que vam fer amb l'altre webinar, també us enviarem els enllaços perquè pugueu consultar tota l'exposició de la Teresa, tant la sessió d'ahir com la d'avui, d'acord? Aleshores, ho Moltes pengem gràcies a sempre a la pàgina tots. web del Moltes centre, a gràcies, l'apartat Núria. de formació en administració de justícia, però igualment us enviarem un Encantada correu d'estar amb electrònic tots vosaltres. i també penjarem la notícia a l'intranet, o sigui Gràcies. que estareu informats per totes bandes, d'acord? Moltes gràcies i gràcies per la vostra assistència i gràcies, Teresa, per la teva exposició.